a tothom. Estem aquí per explicar-vos... L'Hospitalet de l'Infant acull aquest any el Campionat Mundial de Raceboard 2011. Aquest és el primer any que Catalunya acull un esdeveniment esportiu d'aquestes característiques i ho fa a l'Hospitalet de l'Infant. Aquest campionat s'inaugurarà dissabte 3 de setembre, però començarà oficialment dilluns 5. Així, des de dilluns i fins divendres, el Club Nàutic de l'Hospitalet Vandellòs acollirà gairebé 100 participants de diferents llocs del món, com és Austràlia. No és més que una variació o una espècie de windsurf amb unes mides determinades. Aleshores, ja fa molts mesos que ens va concedir la Federació Espanyola de Vela i des d'aleshores que estem treballant i des de fa un mes o dos ja estem treballant a tot drap amb l'Ajuntament, que ens ajuda en tots els detalls que necessitem, i gràcies a ells i gràcies a tots plegats, a veure si aconseguim que tot aquest campionat del món doncs sigui un èxit. El raceboard és una modalitat de windsurf on l'única condició indispensable per navegar és que la taula sigui orsa, un utensili que permet guanyar-li terreny al vent quan aquest es fluix. Per practicar-lo és necessari unes taules grans d'una eslora compresa entre els 2,93 i 3,80 metres, capaces de cenyir gairebé en contra del vent. El campionat constarà d'unes 3 regates per dia, depenent de les condicions climatològiques, ja que per practicar aquest esport és necessari que faci vent. Aquestes consistiran en un recorregut entre balisses, amb sortida en massa entre un vaixell de comitè i una balissa. Tot i això, en aquest campionat del món i com a innovació es recorrerà una regata de llarga distància. 3 regates per dia, que seran de les 11 de la mañana a les 6 de la tarde, más o menos, depende de las condiciones climatológicas. Hay una regata que merece la pena, que está propuesta, que probablemente el Comité Internacional la tenemos prevista para el miércoles, que es una regata de larga duración. Los regatistas salen todos de la playa, saldrán de la playa de aquí del puerto. Es bastante espectacular ver a 80 o 90 regatistas que salen todos con las velas flameando, y será una regata que probablemente vaya a la boya de la central, es una regata de larga duración. El resto de regates són regates a boia. Acollir un campionat d'aquest tipus és molt positiu per potenciar el turisme a l'Hospitalet de l'Infant i contribuir a allargar la temporada d'estiu. Ens servirà doncs, per donar a conèixer més al nostre municipi i al Club Nàutic doncs, arreu del país, i esperem que també tingui repercussió doncs, al conjunt de tots els esportistes que coneixen aquest esport. I per tant, doncs, nosaltres creiem que contribuïm a fomentar el nostre producte turístic. Per tant, creiem que és molt important doncs, que el municipi doncs, tingui una complementarietat d'activitats turístiques importants, en aquest cas un esport d'elit, però també unes activitats que contribueixen a donar una rellevància al Club Nàutic i per tant al poble. Doncs, nosaltres evidentment no podíem ser d'altra manera doncs, que estéssim des del primer moment doncs, al costat del Club Nàutic. En aquest campionat del món de raceboard s'entregaran dos premis absoluts del món, un en la categoria de majors de 21 anys i l'altre en la sub-21. Per altra banda, hi haurà premis als sub-17, sèniors i clàssics. Cal destacar també que al costat de tot aquest acte esportiu hi haurà un seguit d'activitats lúdico-festives com concerts o discjòqueis per tal de que tota la gent que el visiti pugui passar una bona estona. Sí.